Sí, bon dia. Tal com s'ha quedat, és ara... Sembla que l'ordre seria, ens tocarà ara Solidaritat Catalana per la Independència, després el grup d'Esquerra Republicana i després Iniciativa, segons sembla. Bé, ja han sentit vostès a la banda dels 4 que van en cotxe oficial i en què s'ha convertit aquesta mena de rastrillo muntat entre Cuqui Fierro i Petita Ridruejo, que és el seu nivell. Quant a les propostes que va fer Solidaritat, que ha fet i continuarà fent Solidaritat Catalana per la Independència, ha informat la presidenta que la mesa no les ha pres en consideració. Per tant, ni reduiran la flota de cotxes, ni reduiran un 20% la retribució de la secretària general, lletrat major i la direcció dels centres gestors, ni s'uniformitzarà el sou dels diputats, mantindran aquesta indemnització per desplaçament que suposa entre 21.000 i 37.000 euros cada any a cada diputat, lliure d'impostos, entre ells també el president de la Generalitat i els consellers, per desplaçar-se de la plaça de Sant Jaume fins aquí, 2 vegades al mes, i deixen expressament, en efecte, segons ha manifestat bastant esverada la presidenta, el nomenament com a assessora del gabinet de la cunyada del seu fill, la senyora Jael Lissarte, que és una mesura d'austeritat que vostès coneixen, que respon al conegut nom de nepotisme. El mèrit i la capacitat de la cunyada del fill de la senyora de Gispert és absolutament conegut per tothom, que és la cunyada del seu fill. Per altra banda, també ha contractat una altra persona, també perquè l'assessori, perquè necessita molt d'assessorament, a banda de mantenir, evidentment, el cotxe oficial i tota la resta. Per tant, la nostra proposta, que continuem fent-la, la presentarem també als pressupostos de la Generalitat, als pressupostos del Parlament, seria un estalvi a les finances públiques de 6 milions d'euros. Ja han sentit vostès a la banda dels 4 quina és la mena d'estalvi pressupostari que volen fer, que és el ropero de Petita Ridruejo i Cuqui Fierro. Si hi ha alguna pregunta, amb molt de gust els atendrem, sense prejudici que aquesta tarda n'hi ha la faristolada ordinària. Sí, la presidenta ha dit avui que convidaria els grups o que, en certa manera, els animava a reflexionar sobre la quantitat de diputats que té actualment aquest Parlament. Això ha dit ella? Sí. M'agradaria saber si vostès, des del grup de Solidaritat, aquesta possibilitat la contemplen o bé els hi fa por que la puguin aplicar? No, a veure, està clar que la... No ho ha dit, En la reunió de Junta de Portaveus això no ho ha dit. Això suposo que s'ho ha inventat ara la banda dels 4. Bueno, doncs com la banda del 4 original, el que volen tancar el Parlament. Tancar el Parlament, governar per decret i cobrar ells. Cobrar ells, la vida està molt dura, per això està. Per a cobrar ells i per a col·locar els cunyats. Aquest tema no l'han plantejat. En tot cas, els recordo una cosa. La retribució total dels diputats del Parlament de Catalunya és 10 milions d'euros anuals. La nostra proposta de suprimir totes aquestes marranades suposa suprimir 5 milions d'euros. Per tant, per a que estigués en el mateix nivell, si ells volen mantenir totes les marranades, per a fer el mateix estalvi caldria suprimir la meitat dels diputats. Per tant, que deixin d'enganyar a la gent. Aquí el que es tracta és que estan col·locats en una administració i volen seguir xuclant de la mamella. Tan senzill com això. Entre elles, aquesta tan concreta i específica de poder ser ells mateixos els que designin quants portaveus té cada grup i, per tant, el grup de Convergència i Unió atribuir-se a si mateix 7 portaveus, que jo els demanaria a vostès si vostès saben qui són aquests 7 portaveus, perquè la mesa en el seu moment, és a dir, Convergència i Unió, es va negar a donar-nos aquesta informació. Llavors, Convergència i Unió té 7 portaveus en la clandestinitat, que cobren 40.000 euros l'any cadascun d'ells. Esquerra té 3 portaveus, que també cobren 40.000 euros cadascun d'ells, i així successivament. És a dir, és una manera de clientelisme i de premiar els bons i castigar els dolents. Més les 22 comissions que té el Parlament, en les quals cada comissió té 3 membres de mesa, president, vicepresident i secretari, que tenen com a característica que no poden intervenir en els debats. I, per tant, la seva feina és la de no parlar, cosa molt pròpia d'un parlamentari, però sí cobrar, perquè llavors aquestes 66 persones cobren per ser president, vicepresident i secretari de cadascuna de les meses. També cada portaveu de cada grup, en cada una d'aquestes comissions, 22 comissions, també cobren quantitats no gaire altes. Però és una manera per la qual els grups poden premiar els bons, castigar els dolents i fer clientelisme intern dins de la seva disciplina de partits, com saben vostès, excepte Ciutadans, en aquesta cambra i nosaltres, i fora d'ella,
de les CUP, que som els únics que tenim una estructura i una elecció democràtica, per mantenir la mateixa estructura jeràrquica de cooptació que permet perfectament llavors col·locar els cunyats dels fills. Concretament la senyora Jael Lissarte, ho dic per si algú no se'n recorda del nom. Si no hi ha res més, ja passaríem a la tarda a tractar d'altres temes que no estiguin vorejats del Codi Penal com el que estem parlant ara. Moltes gràcies.